Aquest matí, membres de la brigada de la Vall d'en Bas s'han endut una desagradable sorpresa quan procedien a reparar un problema en la instal·lació elèctrica del camp de futbol dels Hostalets. Durant la nit s'ha produït un robatori. Els lladres han entrat al camp i han rebentat el pany del contenidor on el club de futbol la Vall hi guarda material esportiu. A l'interior, a més, hi havien les claus del bar. S'han endut, entre d'altres, la cafetera, la planxa i una netejadora d'alta pressió que s'havia comprat darrerament per desinfectar arran de la pandèmia. A més, han causat desperfectes trencant ampolles de vidre i arrencant cables de coure de la instal·lació. El material robat tenia un valor de més de 800 euros, sense comptar els desperfectes, que causaran una despesa encara major a l'espera del pressupost. Des del club ja s'ha denunciat el robatori i la policia científica ha fet ja la inspecció a l'interior. Sap greu perquè són econòmicament, amb les temporades això que estem passant del Covid, tant de l'any passat com aquest any, que hem pagat i encara no hem pogut comptar la competició, no s'ha pogut començar, no es pot accedir cap caler, no es pot aconseguir res de fer bar i això, doncs clar, és un cop dur econòmicament. I veurem com ho portarem, però clar, l'important és que només estem en material i no estem humà, o sigui que, bueno, si és així, tot té recul.